començar la gira amb el Sanem d'aquest Vaperitur 2022 i avui acabem el Vaperitur 2022 aquí a Rubí. Gràcies per aquest estiu, gràcies a tots vosaltres que heu estat avui aquí en aquest final de gira. Fins aquí el Vaperitur 2022 amb l'Andreu Preses, el Gran German, el Marc Oriola, el Marc Arans i jo mateix, Carles Pérez. Aplaudim per vosaltres!